Aquesta nit serà molt divertida, segons m'han informat. Parles formal. Les noves que han xuclat la meva vida m'obliguen a firmar-ho. El tribunal del nostre Sanedrí està reunit perquè ha de jutjar, en un cas d'urgència, a un pres que portaran a sa presència abans que no fineixi aquesta nit. Em deixes admirat. I de qui es tracta? Segons les confidències, de Jesús. Que l'han fet presoner. Tu ho dius, exacte. Doncs mira que la gorja se'm fa un nus que em fa tremolar tot, de cap a peus. Per què l'han detingut? I què sé jo? Segons l'afirmació de certes veus, per què va contra el César? No és això. Si fos per tal motiu, el Sanedrí faria el sord. No saps tu que els romans ens tenen dominats i són així bafant el nostre Déu amb crits pagans? Seria demanar molt que calleu? Tal volta hi ha malalts. Sí, que n'hi han. Els homes del Consell saben què fan i sembla que vosaltres ho ignoreu. Jo dic allò que sento, sents, filosa, que Déu em va donar el cap per pensar i dic allò que penso, sents, mocosa, i amb la raó ningú no em farà callar. I vos, a on aneu? És cosa urgent? Jo sols puc dir-vos que tinc fred. Deixeu, doncs, que m'escalfi breus moments. Que espereu a Jesús de Natzaret? No espero a ningú, jo. Sols vull el foc perquè estic tremolant tot aquesta nit. Si el cerqueu, ja vindrà dintre de poc. Per què parles així? No l'heu sentit? I ell què li interessa de Jesús? Jo sé el que em dic. L'he vist moltes vegades que anava amb ell. El teu parlar és il·lus. Ja mai l'he conegut. Doncs endebades seran vostres protestes. Perquè us dic que aquest és un deixeble i seguidor que anava amb ell. Et dic que no. Deixeu-la dir, company. No tingueu por i no us heu d'amagar de dir la veritat. Que sou deixeble d'ell, doncs no ho negueu. Perquè si es proposessin detenir a tots els que el segueixen, calculeu que en tot Jerusalem no hi ha presons ni en tota la Judea es trobarien capaces d'allotjar tantes legions com són els que el segueixen. No hi cabrien. Aquest Jesús que heu dit, ho sóc sincer, és home que ja mai he conegut. Deixeu-me, doncs, en pau i quietud. I si voleu que ho juri, ho juraré. Sacerdots del Sanedrí, jo us prego sols un moment que moïu. Fora de si. Que venut sang innocent. I a nosaltres què? Vos mateix. Quan el preu de traïció ja està pagat amb escreix, no hi ha lloc a discussió. I sortiu d'aquest lloc sant, que és alta hora de la nit i el temps és apremiant. Que tinc foc dintre el meu pi. Que les entranyes m'abrucen i és tota la creació i els meus sentits que m'acusen. Que sóc vil sense parió. Que Jesús és innocent, l'home més sant, el més pur. I sóc jo el monstre perjur que l'he traït per enveja, que l'he venut per cobdícia i el crit d'aquesta injustícia m'aclofa i em fueteja. Sacerdots del Sanedrí, preneu el vostre diner. Tingueu compassió de mi. Ja mai. No. Per pietat. No puc tenir compassió. Jesús ja està condemnat. Lluny d'aquest temple. Traïdor! Traïdor. És cert. Si és la veu que em martelleja sens fi. Judes! Ets un assassí digne de tot el menyspreu. De què em serveix el diner? Fruit del crim i traïdoria si mai assoliré la pau. Què hi faria jo en el món si tot em crida que sóc el monstre més gran que els segles contemplaran? Si sóc Judas d'Aicida, la mort, sols la mort podrà ofegar el crit que em tortura. I quan mon cos penjarà i la meva veu perjura emmudeixi eternament, canteu la vostra victòria. Fruïu de sang innocent, que Judas, a la memòria de vostra raça implacable, fanàtics,
Vils fariseus, llença el tiner miserable del seu crim als vostres peus. Calleu ja tots plegats, que tinc l'oïda gonflada per les vils acusacions i a dintre el cor em sagna la ferida del vostre crit, ni saga d'escurçons. Pilar, heu d'accedir i accedireu a nostra petició, que és col·lectiva, perquè ja ha sonat l'hora decisiva i aquest ha de morir clavat en creu. Calleu d'un cop ja, rèptils maleïts, que sento dintre meu una llançada. Estic acorralat pels vostres crits i vostra petició serà acatada. I en contra de la meva consciència us dic que us complauré. Més vull abans que firmi a contracor vostra sentència rentar-me en absolut les meves mans. Pilat és innocent d'aquesta sang basada en injustícia, a pre meu, que caigui tot el doll damunt el fang del vostre cor impur, poble jueu. Pilat, que caigui vostra profecia damunt el nostre poble i els fills seus. Calleu, que el vostre crit de serps infecta l'aire, que el crim que cometeu no té perdó. Claveu-lo i aixequeu-lo ben en l'aire, que no resti ningú sens la visió d'aquesta faç del just agonitzant. La sang que brolli, doncs, de ses ferides, que caigui sobre vostre, com un foc, damunt vostres entranyes maleïdes, que no trobin la pau ja mai enlloc, que us faci el vostre Déu, d'ara en avant, un poble malastruc. Serpents, crideu, que sigui aquest Jesús agonitzant el vostre vencedor des de la creu. Tenim ja el nostre rei entronitzat. Companys, alcem amunt aquesta creu, que el pugui veure el poble. Pare amat, jo us prego de tot cor que els perdoneu. No saben so que fan, ni so que han fet. El rètol del damunt pregonarà qui és el personatge. Nom concret, Jesús, rei dels jueus. Qui ho negarà? Fill meu, i quina espasa de dolor traspassa aquest instant mon cor de mare. Si allà, Betlem, naixies amb claror i càntics de l'altura, la creu, ara, és símbol dolorós d'un sol ponent, que el meu cor no el bressola en les cantúries, sinó que el martellegen les injúries i aquesta fa sagnant del fill morent. Si tu ets el Crist que dius miraculós, com és que no ets capaç de davallar d'aquesta creu i ens salves a tots dos? Oh, i estes, no és moment de blasfemar. Nosaltres dos complim justa sentència pels crims i les maldats de nostra vida. Més ell
És la bondat i l'innocència, i no mereix aquesta creu sofrida. La vostra faç destil·la un dolç encís. Jo us prego, quan el vostre regne em treu, tingueu record de mi i em perdoneu. Avui, tu i jo serem al paradís. Aquest és rei de veres, no heu notat? Es veu amb cor de repartir clemències. Precís és que li fem, doncs, reverències. Salve, rei! Salve, rei de majestat! Et dic amb bona fe que fas la cara de ser el més poderós i gran cabdill. Preneu, dona, Joan, per vostre fill. Joan, tu la prendràs a ella per mare. Enmig de la tenebra colpidora, Jesús us ha nombrat maternal Eva. I si tot és tragèdia esglaiadora, quin goig poder-vos dir, oh mare meva! Lluat sigui de Déu, sempre el seu nom. Jesús, tasta el seu últim glob de vida i aquesta humanitat que és redimida tindrà la mare en mi. Per fills, tothom. Eli, Eli, l'ama s'ha de tenir. Sentiu que està inspirat el de la creu. Em sembla que ha parlat en arameu. Elies ha cridat. El personatge es veu acorralat i vol ajuda. Que cridi també a Abraham o bé a Moisès. Ja veu la seva causa, que és perduda. Ja pot cridar tothom. Li és permès. Tinc set. Diu que té set. En el Jordà hi brollen unes aigües cristal·lines. Amb la imaginació no hi pots volar. És set d'amor. És set d'ànsies divines. Es dona el cas, oh rei, que estàs de sort. L'esponja de vinagre, xopa i fel jo porto, que és refresc pels reus de mort. Cedeja el creador de terra i cel. Veu, veu, Jesús. Veus? Ho refusa. Si tu ets aquell que un jorn va amenaçar que el temple sant de Déu destruiria, per què d'aquesta creu no saps baixar? Si ho fas, n'estic segur, tothom creuria que ets un rei de debò del cel baixat. Oh, pare celestial, pare estimat, aquesta és la meva obra, redempció. Fills meus, fills del cor, tot és consumat. No us sembla que esdevé una cosa estranya? El sol perd la claror. Mireu la lluna. Serà la decisió més oportuna. Fugir corrent. Tremola la muntanya. Ja mai havia vist cosa més rara ni tanta confusió en tot l'entorn meu. Amb vostres mans eternes, lliuro, pare, mon esperit. L'entranya de la terra tremolar. De sang, xop és la lluna. Fins al sol i els centelleigs d'estel s'han apagat. El crit de l'univers, vestit de dol, pregona clarament que és ser diví. I jo, amb tota la força del pit meu, confesso, de genolls postrat ací, que aquest és Jesucrist, el fill de Déu.